Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres, en aquesta primera setmana del mes de maig, el mes que ens porta a parlar, com sempre, des de fa molts anys, de Tàrraco Viva, perquè maig és sinònim a Tarragona de Tàrraco Viva, el festival de recreació històrica que arriba enguany a l'edició número 24. Avui al programa ens acompanya el seu director, Magí Sarritjol. Magí Sarritjol, molt bon dia. Hola, bon dia. Serà aquesta edició la número 24, com la d'abans de la pandèmia? Quasi, no el 100% de tot, però sí, quasi, perquè ja no hi ha límit d'aforament, ja no hi ha mascareta, per tant, quasi serà una edició normal. Del 15 al 29 de maig, dues setmanes, la segona quinzena del mes de maig, calendari habitual, l'estructura pràcticament com la d'abans de la pandèmia, com ens comenta Magí Sarritjol. Enguany, amb quin lema, amb quina filosofia, amb quin fil conductor? El fil conductor és el paper de l'arqueologia i la història en el segle XXI, és a dir, aquest any se celebren un munt d'aniversaris molt, molt importants de fites arqueològiques, 100 anys de la descoberta de Tutankamon, 100 anys de les tombes d'Ur, 200 anys de Champollion, 200 anys de Troia, en fi, tota una sèrie d'esdeveniments, també de Tarragona, que aquest és el 99è any o aniversari de l'inici de les excavacions de la necròpolis de Tàrraco. La idea va ser, bueno, totes aquestes commemoracions ens serveixen d'excusa per plantejar-nos la gran pregunta, és a dir, mirar el passat serveix d'algú al present? És a dir, en el món convuls que estem i amb el que ens està passant, les ciències humanístiques que reivindiquen el passat, que estudien el passat, arqueologia, història, filologia, fins a una sèrie de disciplines científiques, ens poden aportar una mica de llum a la nostra vida? És a dir, serveix per alguna cosa? I d'alguna manera utilitzem aquestes grans descobertes del passat i aquestes fites arqueològiques per plantejar-nos aquesta pregunta, el paper social i la funció del coneixement de la història, a la nostra ciutat específicament, perquè és una ciutat que l'arqueologia forma part de la, jo diria, de la vida quotidiana des de fa ja segles. És una ciutat que l'arqueologia ha conviscut amb l'esdevenir de la ciutat d'una manera molt clara. Fixeu-vos que fa 100 anys es va començar la necròpolis, era un moment d'expansió urbanística de la ciutat, se va fer la Tabacalera, es va urbanitzar tot el barri aquell el que és ara la Tabacalera, el fòrum de la colònia també es comença a excavar als anys 30, és a dir, és una època d'expansió de la ciutat urbanística, urbanística, econòmica, i això va lligat amb un boom arqueològic. Per tant, és un moment que em sembla que és prou interessant com per fer una mirada, fer una ullada i a veure si en podem treure coses aprofitables per ara, per la nostra vida. I totes aquestes reflexions, tots aquests interrogants que ens plantegen grans descobertes de fa un segle, com es traslladaran al festival? En formats diversos, com sí, també és habitual? Sí, el que hem fet és preparar una sèrie d'activitats al voltant d'aquestes commemoracions i també al voltant de la descoberta de Tàrraco, i llavors hi haurà al voltant d'aquesta, per exemple, en campus hi haurà recreacions històriques, hi haurà monòlegs especialitzats en aquestes... Per exemple, un monòleg que és bastant curiós, perquè a les tombes reals d'Ur, que és una gran excavació que va fer Leonard Woolley i el British Museum i el Pennsylvania Museum, que es van trobar restes d'una civilització 1.000 anys abans de l'antic Egipte. És a dir, són una civilització mesopotàmica, l'Ur, que és molt anterior a l'antic Egipte i que se desconeixia en gran part. Llavors, aquesta excavació va ser molt important perquè es va descobrir tota una civilització antiquíssima que ens ha portat moltes coses. Bé, el monòleg que hem triat no és Leonard Woolley, no és, sinó una escriptora de novel·la policiaca que és Agatha Christie. És a dir, què pinta Agatha Christie a una excavació de la ciutat d'Ur, no? De l'antiga ciutat d'Ur. Doncs bé, Agatha Christie és un personatge que passava una època convulsa en aquells anys, i l'amiga seva li van dir, es va divorciar del seu marit, del primer marit, se'n va anar a fer una volta al món, els anglesos ja saps que són així, me'n vaig pel món, i fa cap a una excavació a Ur, i allí coneix el Max Mallowan, que serà el seu marit. Max Mallowan és un dels grans arqueòlegs anglesos del segle XX que està fent d'ajudant de Leonard Woolley. Llavors, tant es van caure bé que al cap de poc es van casar, no? I van estar compartint la vida fins que van morir els dos. Llavors, Agatha Christie sempre diu que si no hagués sigut ja escriptora, s'hagués fet arqueòloga. Si li va agafar el cuc de l'arqueologia, té un llibre meravellós que explica les seves aventures. Perquè ella, quan als estius el seu marit anava a fer campanyes d'excavació a tot Iraq, Síria, Turquia, ell l'acompanyava
ensenyava, no? I feia d'arqueòloga. I sembla que ho feia molt bé. Per tant, dius, és una mirada des de fora, diguéssim, sobre el fet de l'arqueologia, no? I això m'interessa molt. Un altre monòleg, per exemple, que és molt interessant, a l'excavació de Tutankamon, el monòleg, el personatge que hem triat no és Howard Carter, no és Lord Carnarvon, és el nen que portava l'aigua a l'excavació, el Rashid Hussein, que és un senyor que va morir als anys 70 del segle passat, que és gran i recorda l'excavació, aquells anglesos raros que venien aquí fent coses rares, no? Per què? Perquè ens permet donar un punt de vista que no és el l'arqueòleg anglès occidental, sinó un nadiu que estan excavant a la seva terra i no acaben d'entendre ben bé per què els interessa tant aquests objectes antics, no? Això per mi és molt interessant, perquè ens dona una visió diferent de la, és a dir, no és la visió de Carter, no és la visió dels acadèmics occidentals, sinó d'un nen que va viure aquella excavació. Heu programat gairebé 300 activitats en 30 espais diferents, com dèiem, en un parell de setmanes. Com serà la inauguració i la cloenda? Què heu preparat per l'obertura i la cloenda del festival? La inauguració la farem el dia 15, perquè aquest any, per primera vegada, no només és un acte inaugural, sinó que hi haurà tot el matí, hi haurà activitats el dia 15, per tant, serà un matí inaugural. Diumenge 15, recordem diumenge 15, que és un diumenge. Hi haurà un matí inaugural, diguéssim. No? El que hem pensat com a acte inaugural, un dels actes, és una petita presentació d'algunes activitats que la gent podrà veure. És a dir, fem una miqueta d'això, ho vam fer l'any passat i va funcionar molt bé. El que fem és presentar per què el tema que hem triat, hi ha unes primeres reflexions sobre el tema que hem triat i petits fragments d'activitats que la gent podrà veure al llarg del festival. Per tant, és aquest transport. I la cloenda serà una mica un repàs del que ha estat el festival, és a dir, algunes conclusions que hem arribat, quines són les principals reflexions que la gent ha tret, és a dir, farem un petit... i presentarem alguna proposta que ja va encaminada l'any que ve, és a dir, ja presentarem quina és la, diguéssim, el leitmotiv i el gruix del que pensem que ha de ser l'edició de l'any que ve. Doncs ara li preguntarà al Magí Seritjol per l'any que ve, perquè a més serà una data significativa, la 25a edició del festival. Però abans, sí, parlem de la de Castany. M'agradaria preguntar-te pels grups de reconstrucció històrica, una peça clau del festival des de l'inici. Com estan? Com estan en el sentit de la pandèmia, de quina manera els ha afectat o no? Estan com quasi totes les entitats culturals de la ciutat, sobretot les entitats... les associacions sense ànim de lucre de la ciutat, que són les que mouen una gran part del fet cultural de la ciutat, bueno, estan recuperant-se. És a dir, a veure, no ens enganyem, és a dir, 2 anys de pandèmia doncs ha deixat una petjada de deshàbit, diguéssim, no? És a dir, la rutina que tenies d'anar a assajar, això s'ha trencat bastant, i menys mal que vam poder fer 2 edicions que, bueno, vam poder mantenir, i ara es tracta de recuperar. Què passa també? Bueno, no, és que hi ha grups que han tingut morts, és a dir, seria molt gent, és a dir, el projecte de referència sembla que són 2 o 3, és a dir, hi ha altres que han tingut problemes greus, és a dir, no és una cosa que, no, hi ha hagut un component humà fort. Què és el que prevec? El que prevec és que tornar a incentivar la participació, tornar a moure-ho tot, que jo crec que s'està fent, i l'any que ve, una part del projecte l'any que ve passa precisament per això, és a dir, passa per no només mantenir-ho sinó ampliar-ho, és a dir, jo crec que els grups de recreació, el festival és un dels grans, crec, una de les grans aportacions del festival, que és la manera en què els ciutadans normals, que no són arqueòlegs, que no són gestors del patrimoni, ni són museòlegs, ni senzillament tenen la seva vida privada, s'enganxen a una activitat, assagen, fan hores, dediquen temps al seu temps lliure per explicar el patrimoni. Clar, això és, per mi és una fortalesa enorme, perquè implica aquest vehicle de participació que es fa molt difícil. És a dir, difícilment una persona, que sigui un mestre o una senyora que és oficinista, té possibilitats de participar en la gestió del patrimoni, perquè clar, la gestió del patrimoni també té una complexitat tècnica que evidentment les que no som del gran no podem fer, però participar en un patrimoni no és només dirigir els museus o restaurar o conservar, és divulgar. Llavors, que una part de la gestió del patrimoni, que és la divulgació, estigui en mans de la pròpia ciutadania, a mi sembla que això és un èxit, i penso que s'ha d'anar per aquí. És a dir, la gestió del patrimoni no pot estar només en mans, dic només, en mans de professionals.
Sí, la ciutadania ha de prendre un paper actiu amb això, no? I malgrat les dificultats això que ha comportat la pandèmia, el seu paper en aquesta edició d'aquest 2022, fent recreacions en diferents espais, es mantindrà. Aquest any han augmentat aquestes activitats, és a dir, hi haurà més activitats de recreació, per tant, els grups jo crec que serà un estímul per ells. Pensem que amb els grups de recreació, a veure, depenent una miqueta de l'any, perquè no és fixa, però hi ha més de 500 persones implicades. Uh-huh. 500 persones que dediquen, i són famílies, que dediquen temps a pensar guions, a assajar, a representar... Clar, això per mi és un valor extraordinari. És a dir, imagina't que, no sé, un festival de no sé què, pues tingués, jo què sé, el festival de jazz, tingués 500 músics tocant... a veure, no és... Ojalà n'hi haguessin més, anem per veure si n'hi ha més, però ja és important, val? És a dir, hi ha un vehicle ahir de participació directa que no és només passiva d'anar a mirar coses, sinó de participació, que em sembla que és un dels grans valors del festival i que estem tan convençuts que una gran part del projecte de l'any que ve és aquest. Entre les moltíssimes activitats que hi ha previstes per aquests 15 dies, en fi, en volem destacar, per exemple, o en volem esmentar una, preparar com una mena de jornada educativa, no? Jornada per a joves? Bueno, a veure, la part d'activitats escolars del festival aquest any, que a veure, cada any nosaltres intentem oferir unes activitats per a les escoles que siguin potentes, però clar, és que aquest any estem molt contents perquè el camp d'aprenentatge segueix fent el Porolm Ludi, que és un jocs per la canalla pels escolars, que ja ho fa digitalment, és una passada perquè hi ha més de 1.000 alumnes de la ciutat i del territori que participen en jocs i ho fan digitalment, i ha sigut un èxit. Vull dir, també el format digital ens està donant bastantes alegries. Però, per exemple, farem la segona edició de l'Udi Constantiniensis, que els professors i professores de l'ICE, l'Institut de Ciències de l'Educació de l'URB, van generar abans de la pandèmia i després es va haver de suspendre. Aquest any la reprenem. També són 300 o 400 alumnes que participen de les escoles de la ciutat. Tenim un matí dedicat a un dia a Tàrraco, i fem una proposta educativa de visitar la ciutat de Tàrraco i acabar fent activitats com gladiadors i altres coses en l'Auditori del Camp de Mar. Aquí preveiem també una assistència molt elevada. Per tant, i un altre element, que és el projecte de Vidal i Barraquer, que vam presentar ja fa uns mesos, i que tindrà la culminació que els alumnes de Vidal i Barraquer, que han fet el treball de Convivium, ho faran en directe dintre del festival. És a dir, és una activitat del festival. Clar, és un projecte educatiu, pedagògic, el valor que té la història com a eina d'aprenentatge és enorme. Les professores del Vidal i Barraquer ens han dit... És molt maco, és a dir, veure com alumnes que normalment la història no els motiva especialment, més aviat passen, i s'han implicat i els hi enganxa i estan tot el dia pensant en un guió, elaborant el guió, buscant la informació. Un dia és fantàstic perquè adquireixen tota una sèrie d'habilitats enormes. Han de parlar en públic, han de preparar un guió, han de seleccionar la informació, o sigui, han de buscar la informació, han de fer periodistes, és a dir... Han de treballar en grup, no? Han de treballar en grup. És a dir, tots aquests valors d'una educació transversal els estem aplicant gràcies a la història. I jo dic, bueno, ara el que estem pensant és com aquesta experiència que hem fet amb Vidal Barraquer ho podem ampliar a molts més instituts. Perquè, a més, una franja d'edat entre els 15, 16 i els 20 i algo, que és molt dura. Molt dura perquè els nois i noies d'aquesta edat al cap el tenen en un altre lloc. És evident, això, no? És a dir, i sempre tens problemes per com enganxes aquesta franja d'edat, no? I al final van dir, home, si no els enganxarem explicant-se coses, els enganxarem si ells fan coses. El resultat és fantàstic. Jo, el primer dia que vam fer l'experiment, estaven tots, absolutament tots, enganxats al mòbil. O sigui, és una cosa que, bueno, és un canvi d'hàbits brutal, no? Jo que soc d'una altra generació. Quan fèiem les activitats i quan acabàvem, no miraven el mòbil. És a dir, el fer presencialment, físicament, parlaven entre ells, és a dir, es relacionaven... Clar, dius, home, el mòbil, que està molt bé, jo no, per favor, no dic el contrari, però per què a vegades estan tan pendents del mòbil? Perquè no els hi proposen alguna cosa que ells hagin de batallar junts. I llavors veure això, a mi, clar, m'adona una alegria enorme, no? Perquè vam dir, és que hem disfrutat molt. Mm-hmm. És que aprendre, diu, és molt divertit. I clar, dic, és el més divertit que hi ha. Aprendre és el més divertit que hi ha al món. Però no ara a la vostra edat, tota la vida.
si deixes d'aprendre, jo penso que o sigui, aprendre qualsevol cosa, un idioma, jo què sé, qualsevol cosa, és el més interessant que pot ser en aquesta vida. I tota aquesta vitalitat que estem explicant de Tarracoviva, Magí, malgrat la inestabilitat pressupostària, per dir-ho d'alguna manera, no? Perquè bueno, no hem augmentat de pressupost, més aviat al contrari. A veure, jo sóc un tècnic i, per tant, la responsabilitat del pressupost no és la meva, és una responsabilitat política, com ha de ser, és a dir, ha de ser així, i trobo bé que sigui així. I nosaltres, la nostra responsabilitat com a tècnics és, amb el pressupost que ens assignen, fer el millor possible el festival. I més o menys, jo aquí no m'he ficat mai, és a dir, mai... què hi ha? Què hem previst? Aquí, això, doncs nosaltres ens hem adaptat amb això. Aquesta és la realitat, i per tant, és a dir, és una decisió que a vegades, a veure, la gent no fa pressupostos per anar en contra de... sinó senzillament, doncs, perquè a vegades no hi ha recursos o a vegades s'han de... Per tant, és una responsabilitat política que em sembla molt bé que la tinguin la part política, la nostra, la meva en particular, és amb els recursos assignats treure-li el màxim profit possible. Aquesta és la meva feina. I aquest any tenim 280 i pico llars, quasi 300 actes organitzats, que són quasi més 100 del que l'any passat, és a dir, estem recuperant la normalitat, estem enxamplant les activitats i els espais, el leitmotiv del festival, motivar la gent, provocar l'interès per la història, això es manté i el potenciem. Per tant, nosaltres, amb tota la il·lusió del món, treballant perquè aquest projecte, doncs, bàsicament això, és a dir, que la història formi part de la vida diària de la gent. La història no pot ser una cosa fossilitzada que per quatre pensaven molt. Això, a veure, això al ple segle XXI, per favor, no. O sigui, ja no. Mm-hmm. Llavors, la història té que ser una cosa que la gent en parli, que els reflexioni, que els ajudi a pensar. És una cosa tan senzilla com això, no? Que ens ajudi a pensar el nostre dia a dia, no? I això crec que és una riquesa per tots. I, per tant, aquest és l'objectiu del festival, provocar l'interès, i ahir estem, i ho farem amb tota il·lusió del món. La feina de molts mesos es veurà plasmada, doncs, del 15 al 29 de maig en aquesta edició número 24 de Tarracoviva, però com ja ha sortit esmentada al llarg de la conversa, tenim en perspectiva un número simbòlic, però molt important, l'edició número 25. I segur que el Magí Seritjol ja està pensant. Sí, ja estem pensant... Haurà de ser especial, no? M'imagino. Espero que sigui molt especial. Estem treballant ja amb els conceptes claus i penso que... Bueno, que no és cap misteri, anirà una miqueta de la nostra ciutat com a gran ciutat de l'arqueologia del nostre país. És a dir, no, això és innegable. És a dir, jo no conec el nostre país cap ciutat que tingui l'experiència i la motivació del patrimoni històric com té Tarragona. Per mi això és un fet incontestable. És a dir, no és només el patrimoni que tenim, sinó la lluita per aquest patrimoni. És a dir, les ressaltes de les associacions més antigues de tota Espanya de defensa del patrimoni. Les excavacions van començar al segle XVI. És a dir, tenim un patrimoni, una tradició de valoració del patrimoni que difícilment tenen altres ciutats. Tenim la seu de l'ICAC aquí, no està a Barcelona, és de les poques coses que no està a Barcelona. Tenim l'IFES, que també està aquí, és l'Arqueologia de la Història. Tenim tres museus dedicats a l'arqueologia de la nostra ciutat. A mi, a veure, que em posin una ciutat que tingui això, no? És a dir, jo crec que cap. Per tant, reivindicar, no tant això de la capitalitat, que em sembla que és un concepte una miqueta equivocat, sinó la centralitat d'un tema en un territori, no? És a dir, així com, no sé, hi ha ciutats que vibren o hi ha coses que diguéssim, d'alguna manera, això que ahir vam estar en l'acte del Jordi, que fan un relat a través d'això, no? És a dir, però clar, el nostre relat, una gran part, jo no diria ni molt menys la única, és el passat històric. Mm-hmm. És a dir, nosaltres, clar, ciutats històriques, totes són històriques. Quan diuen, és que som una ciutat històrica, i on dic, a veure, hi ha alguna ciutat que estigui fora de la història? No n'hi ha cap, és a dir, totes les ciutats són històriques. Però la diferència de la nostra ciutat, de moltes altres, i moltes més al Mediterrani, i clar, dius que tens un patrimoni històric al Mediterrani i et poses a riure. A veure, siguem sincers, te'n vas a Turquia, te'n vas a Síria, te'n vas a Itàlia, a Grècia, i tens ciutats històriques com la nostra, un munt. La diferència està que nosaltres ens estem convertint en una ciutat de la història. Sí, la ciutat, que la història és diària, és un fet quotidià, és un fet que forma part de la vida de la gent.
I aquesta sí que és una diferència essencial. I això creus, Magí, que ha deixat petjada ja? És a dir, que és una petjada que deixa el festival i moltes altres iniciatives, sí. Però especialment Tàrraco Viva durant 24 anys de trajectòria? A veure, m'agradaria creure-ho així. És a dir, jo l'altre dia vaig fer una xerrada d'alumnes d'arqueologia de la URB amb el professor Joaquín Cruz del Bulo, sempre el convida a fer una xerrada a les generacions noves. I llavors em vaig dir, home, vostè quin grau d'èxit ha tingut, creu, al festival? Dic, bueno, jo estic contents amb això, amb això, amb això. Dic, a vegades coses que no m'ha aconseguit encara, suposo que necessitem més temps. I una de les alumnes em va dir, el Bep no està prou... Home, dic, content, content al 100%, no pots estar mai, no? És a dir, estic content, dic, però encara hem de millorar molt, no? I em diu, bueno, mira, que sàpiga vostè que jo vaig fer història perquè vaig estar al festival. Dic, sí, me va agradar tant que al final m'he fet arqueòleg. Això és el millor regal que gairebé podem fer, no? Però és que no va ser una. Ens aixequen 5 més i em diuen el mateix. Uh-huh. I em vaig quedar, i el Joaquín veu, diu, ho veus? Veus com és important el festival? Festival perquè per motivar, no? Per motivar la gent. És a dir, les coses no surten del meu res. És a dir, si, per què hi haurà bons científics? Si nosaltres fem difusió de la ciència i els centres educatius fan fer bé la seva feina, doncs hi haurà més interès per la ciència. O sigui, les coses no cauen del cel. La música, si no l'actives, si no fas escoles de música, concert i tal, doncs al final... Com ho diu el Tommaso Montanari, que és un dels grans experts de patrimoni històric a Itàlia i a Europa, diu, la cultura se genera fent cultura. És a dir, quina manera tenim d'activar la cultura? Fer-la, ja que sembla... Doncs és això, és a dir, si no fas, encara que t'equivoquis, si no fas, no surt. Per tant, jo sempre dic, home, és que el que hem de fer és programar cultura. I com interessem la gent per la història? Pues explicant-la, és a dir, fent activitats sobre la història, llavors hi ha gent que el motives, el provoques l'interès, i al cap d'un temps culls, però clar, per collir has de sembrar. Aquesta empremta de Tàrraco Viva després de 24 edicions segurament es veurà encara més força l'any que ve, el 2023, que justament, recordem, farà 100 anys de l'inici de les excavacions de la necròpolis. De la necròpolis, que no sé si serà també un bon motiu per posar en valor... És que a veure, va ser una excavació de... En aquella època de primera magnitud, no? De primera magnitud va durar 10 anys. És a dir, i va ser en paral·lel a la tomba de Tutankamon, és a dir, pràcticament són els mateixos anys que la descoberta de la tomba, mm-hmm, i el treball de la tomba de Tutankamon. No, que aquí, en lloc d'una tomba, n'hi havia 2.000 i pico, no? Però va ser una gran excavació, no va ser una cosa... Ah, una excavació neta, van trobar dues estàtues... No, va ser com una petita ciutat desenterrada i ben excavada, a més. I, per tant, la necròpolis i aquest fet serà també motiu de commemoració, de record. Un dels motius centrals de reivindicació del nostre passat en el món de l'arqueologia, en el món de la història, és a dir, com la nostra ciutat, la passió per la història no és una cosa inventada d'ara, sinó que ens ve d'una trajectòria. Jo sempre dic, per ser modern necessites una tradició de modernitat. Fins i tot quina contradicció. Sembla que dic, no, la modernitat l'inventem perquè és moderna i és nova. No, lo nou també necessita una tradició. És a dir, les ciutats que són modernes, per exemple, Barcelona, no està moderna. Barcelona sempre ha reivindicat la modernitat del nostre país, no pot ser d'altra manera, molt bé. Però per què és creïble com a ciutat moderna? Perquè té una tradició. Sense aquesta tradició, tu no pots ser ni modern ni contemporani. Sembla una contradicció, però no ho és, no? Mm-hmm. Doncs, en el camp de l'arqueologia i el camp de la història, la ciutat no és només que tingui patrimoni, no és que només tinguem pedres, és que tenim tradició de relacionar-nos amb aquestes pedres. I això, per mi, és un tret absolutament definitori de la nostra ciutat. I, a més, molt positiu. I el que passa que jo crec que hem d'ampliar moltíssim més això. És a dir, el patrimoni històric ens serveix per plantejar-nos creativitat artística, creativitat cultural, ciència... O sigui, ens permet un munt de temes. Per tant, és un dels leitmotivs de la ciutat per mobilitzar la ciutat cap al futur, que jo... Amb aquestes reflexions ens quedem pensant fins i tot ja o mirant ja l'any que ve, però de moment ens quedem amb aquesta edició número 24 de Tàrraco Viva, que arrenca el proper diumenge 15 de maig i que s'allargarà fins al dia 29, doncs amb gairebé 300 activitats repartides en diferents espais de la ciutat. Un luxe per Tarragona comptar amb aquest festival que dirigeix des dels seus inicis Magí Sarritjol. Magí, moltes gràcies, felicitats i bona feina. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Magí Sarritjol, el director del Festival Tàrraco Viva, el convidat aquest matí de dimecres al Bon Dia Tarragona.